Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per la vostra presència. El propòsit d'aquesta trobada, d'aquesta conferència en el dia d'avui, és escoltar diferents punts de vista que tots ells convergeixen en un leitmotiv que són els fets del dia 1 d'octubre del 2017. Des d'aquest punt de vista tenim el plaer de comptar amb nosaltres amb Jean-Marc Segarra, ell és el director, entre moltes altres coses, de l'Institut Martí Franquès, i en aquesta condició i com a ciutadà va tenir un rol important en fets que tots més o menys podem tenir coneixement, que es van desenvolupar en aquesta ciutat el dia assenyalat, el dia 1 d'octubre. També comptem amb nosaltres amb el Jordi Palau. Jordi Palau és un advocat, és una persona que té una experiència importantíssima en la seva intervenció en la mediació en conflictes internacionals, i que des del seu punt de vista i l'elaboració per part d'Irídia d'un informe que està en curs sobre els fets que van succeir l'1 d'octubre, la utilització de la violència institucional i, en definitiva, l'actuació de l'Estat davant de l'exercici pacífic de drets polítics per part dels ciutadans, ens pot aportar, dic, llum també al respecte. I també tenim el Ramon Maria Sanz Ballart, des d'un punt de vista potser més del compromís política amb una determinada manera d'entendre la relació entre Catalunya i Estat, des de Juristes per la República, ens aportarà també quina és la seva percepció. Vull que quedi clar, perquè és important que així sigui, que el propòsit d'aquesta conferència no és desenvolupar cap filia o fòbia sobre cap de les possibles ideologies que convergeixin en matèria d'independència sí, independència no. Aquí el que es tracta és d'abordar, des del punt de vista dels drets humans, com és possible que la violència institucionalitzada actuï en repressió de l'exercici per part de ciutadans lliures de les seves opcions polítiques de manera pacífica. La proporcionalitat, la justificació de l'actuació de l'Estat és l'objecte essencial d'aquesta conferència, sense perjudici que evidentment està tan relacionada amb la qüestió política de fons que poden sorgir aspectes que siguin molt connectats. Dit això, voldria fer una aportació addicional que és notablement secundària a totes les que es faran a partir d'ara, però que en la meva condició de president de la secció de drets humans d'aquest col·legi no puc deixar de fer, i és la següent. La veritat és que sobre els drets humans es poden fer moltes conferències, però el que val és l'exercici real i la defensa dels drets humans que realitzes sobre el carrer per part d'activistes. En aquest sentit, em mereix, no només per un cert coneixement personal, sinó també per la constatació més o menys pública, per tots els que estiguem al plaer de ser ciutadans d'aquesta ciutat, em mereix un especial reconeixement a la figura del Jean-Marc Segarra, perquè ell, des del seu activisme i des del seu compromís amb la defensa, amb el seu enteniment del que té que ser la llibertat dels ciutadans, va participar en una manera digna i honorable en la defensa del que ell considerava que era just, i va tenir una confrontació directa amb aquesta actuació de l'Estat en l'exercici que consideraven que havien de realitzar d'aquesta violència institucional de la que tenen el monopoli. De ben segur, el Jordi Palau també moltes coses a dir respecte a la seva experiència internacional i la implicació i transcendència dels seus fets, però volia fer aquest apunt específic en relació amb el Jean-Marc perquè em sembla particularment destacable, donat que també tinc el plaer de conèixer-lo personalment. Ell, ben segur, ho negarà, però en tot cas aquest reconeixement entenc que és just i equitatiu. Dit això, el que volia dir també és el següent. En el dia d'avui s'està presentant a l'Ajuntament de Tarragona un màster sobre el sistema penal internacional. És un màster que es fa i en el que s'apunten les persones que volen seguir i tenir una formació en el sistema penal internacional. S'està fent una presentació pública d'aquest sistema. I acudeixen el president del CICAC i acudeix també el president de la Comissió de Drets Humans del CICAC i a més també hi acudeix el degà d'aquest col·legi d'advocats, que ha tingut l'enorme consideració de facilitar tot allò que ha estat necessari per tal que es pugui desenvolupar aquesta conferència, evidentment.
Succeeix, però, que aquesta Comissió de Drets Humans, i crec que val la pena deixar constància, va proposar en el seu dia, en la seu del CICAC, concretament en la seu de la Comissió de Drets Humans del CICAC, que el CICAC es personés com a acusació popular en l'assumpte conegut per tots com el Tarajal, en el que 14 immigrants van morir després de rebre un donada, si se'm permet l'expressió, de pilotes de goma, en el que alguns dels cossos presentaven fractures, traumatismes cranioencefàlics, precisament per l'impacte de les boles. La resposta que va donar en el seu dia el CICAC, el Consell dels Il·lustres Col·legis d'Advocats de Catalunya, presidit per Carles McCrack, i en l'àmbit de la seva Comissió de Drets Humans pel senyor Oriol Rusca, va ser que no era procedent personar-nos com a acusació popular perquè els fets ocorreguts al Tarajal excedien l'àmbit territorial del CICAC. Per aquest motiu jo considero que precisament, donat que els fets que van succeir a Tarragona el dia 1 d'octubre del 2017 estan justament dintre de l'àmbit territorial del CICAC, trobo que en lloc del president del CICAC i en lloc del president del Consell dels Il·lustres Col·legis d'Advocats de Catalunya i de la seva Comissió de Drets Humans, ara mateix en el Saló de Plens de l'Ajuntament de Tarragona presentant un màster sobre sistema de justícia internacional és manifestament equivocat. Em dóna la sensació que en lloc que ens ocupa ara aquesta tarima és molt més adequat perquè difícil defensar els drets humans internacionals si no tenim el compromís de defensar-los a la plaça Imperial Tàrrega. I per tant, voldria només deixar constància d'aquest fet i voldria agrair a totes les persones que s'han compromès en tots els aspectes per dur a terme aquesta xerrada i agrair especialment al Col·legi d'Advocats de Tarragona les facilitats posades en tots els aspectes. I poca cosa més. Dit això, dono la paraula al Jean-Marc. Moltes gràcies. Com comences? Primer, abans de venir, quan m'ho va dir el David, vaig dir un sí ràpid. Després, en veure com ha anat desenvolupant les coses, t'ho acabes plantejant què faig jo aquí, la meva dona està acollonida, la meva família també, i és veritat, és verídic. Però finalment dius, mira, sóc un docent, la gent coneix la meva trajectòria, quasi 30 anys en aquesta ciutat, formant alumnes, tinc el goig i l'orgull de tenir alumnes de tots els partits polítics, en nombre uns quants, perquè me'ls estimo personalment, malgrat la nostra diferència política, el Carles Castillo, com a alumne, el David Roca, que està, és del PP i tal, per tant, que a mi ningú em podrà dir mai que he manipulat un alumne. I número dos, perquè són els potser els més propers, perquè amb algunes tertúlies s'ho pot arribar a dir que si manipulem o no manipulem. Tampoc vinc aquí per parlar sobre morbo, perquè no sóc la persona més adient per parlar sobre què va passar el dia 1 d'octubre, perquè vaig tenir la gran sort que a nosaltres no ens van entrar a l'institut el dia 1. O sigui, tampoc ja li vaig comentar al David puc venir, però potser haurien de ser els de el Col·legi Tarragona, l'Institut Tarragona, els de Camp Clar, els d'altres llocs. Dic, puc venir perquè jo sí que vaig viure les coses prèvies, no? Veu que molta gent doncs, no gosa venir, dic, bueno, ja vindré i faré el que bonament pugui. I és una persona que no m'agrada categoritzar, mai ho he fet, ni un ni ho faré ara. Per tant, començaré perquè és molt probable que dins de la sala hi hagi algú que estigui prenent notes per a les persones que estan vivint aquí darrere, no som molt conscient, però si a l'hemeroteca em poden veure, diré el mateix. La primera cosa que sempre he dit, no podem categoritzar, no podem demonitzar fàcilment, perquè és molt senzill, i amb els mitjans, clar, jo he vist l'evolució dels últims 30 anys, en tinc 52, al començament fer qualsevol escarni, qualsevol cosa, quedava reducte a un pati, a un poble, a un barri, clar, amb els mitjans, els mass media, això, tu escrius qualsevol cosa i es viralitza, fins i tot no hi ha partits polítics o altres llocs que hi ha bots, no? Ja és a dir, hi ha un ordinadors que també hi ha missatges que no fan ni persones. Per tant, la primera cosa que diré és com si jo digués ara que els veïns que tenim aquí darrere tots són pederastes. No. Els policies són dolents? No. Els defenso aquí i a Katmandú. És a dir, em mereixen el màxim respecte als quatre cossos de la policia. I començo per l'Ordre de Policia Nacional, la Benemèrita, Policia Local i els Mossos d'Esquadra. Per què? Perquè si llegim per què serveixen, que diu, són encarregats, cossos encarregats de vetllar pel manteniment de l'ordre públic i la seguretat de la ciutadania i els seus béns, perseguir els delinqüents i posar-los a disposició dels jutjats. És que tots hem d'estar d'acord.
Per tant, convenço per aquesta premissa. Ah, això sí, a tots els gremis hi ha gent bona, excel·lent, dolents i tal. Per tant, jo defenso i continuo defensant a ultrança els quatre cossos. El que sí que jo puc dir, i empalmo una mica amb el que jo volia explicar-vos, és que aquests cossos sempre estan supeditats, evidentment, amb uns ordres polítics. I aquí sí que podem començar a discrepar una mica. Tu pots manar una ordre i tu executar-la. I jo sí que puc, perquè ho vaig comprovar de la pròpia pell amb els meus companys, que alguns membres d'alguns d'aquests cossos van executar l'ordre, que és normal, perquè són cossos que ho han de fer, i sembla ser que fins i tot hi van gaudir fent-ho. Aquest, per mi, és el gran canvi, perquè també conec, perquè aquí al costat tenim fills de guàrdies civils, de policies locals i tal, i us puc assegurar que moltíssima gent va patir molt familiarment, els pares, les dones, amb la família. Vale? Per tant, contextualitzo. És a dir, els cossos amb mi, en principi, cadascú fa bonament el que pot i de la millor manera que sap fer, però després això és veritat, sí que es veurà que una part minúscula o no, jo no hi posaria la quantificació, el que va semblar, nosaltres què ens va passar, no es van entrar el dia 1, però es van entrar dos o tres dies abans, ja ho veuré per la televisió, no cal ni fer. A mi el que em va molestar més personalment és que en el moment que estàvem preparant, nosaltres érem a escola oberta, i estàvem preparant tot allò que volíem fer a la ciutadania, el diumenge, perquè nosaltres vam obrir, jo repeteixo, no sé qui va obrir l'institut, ni m'importa. Perquè jo vaig rebre ordres, allò és una seu, perfecte. L'únic que podia fer com a responsable màxim del lloc és ajudar a la ciutadania que digués les coses al màxim de possible. I així com vam fer-ho. I és així com durant tot el dia, i alguns ho vau veure, la nostra preocupació era que les persones que estiguessin allà, que volien en aquell moment doncs, exercir el seu dret a vot, doncs, hi havia unes cues llarguíssimes, que estiguessin assegudes, que tinguessin una mica d'aigua, vam humanitzar la feina. Però dos dies abans sí que, evidentment, ens anàvem perseguint, ens anàvem fent, i la meva experiència que del moment pitjor que vam passar és quan van irrompre el divendres, i el van irrompre 21 policies, jo només en vaig veure 8, perquè estaven desplegats al pati fent la seva feina, que consti, fent la seva feina. Entren allà i almenys dels 8 que jo vaig veure, 2 o 3 no feien res, però 2 es van comportar per mi amb excés d'autoritarisme. És a dir, els altres no. Si un altre dels policies, no puc dir el nom, perquè evidentment no portaven nom, anaven doncs, un amb un buf i tal, però un evidentment es notava que tenia doncs, un excés de Red Bull com a mínim. I a més el que em va molestar més era la manera vexatòria. Llavors això sí que ho recordaré per tota la meva vida, perquè jo entenc que ells seien la seva paper. Això és el joc del gat i el ratolí, m'imagino. Si saben que hi ha eleccions, és normal. Ara, irrompre armes en mà i que t'entrin en un buf, que et vexin, que t'empenyin, que no sé què, i que et diguin dues frases dignes del Polònia. Jo et pregunto, vostès què necessiten, què volen? Tranquils, sóc la màxima autoritat, tal, amb un buf, tu ja lo sabes, no lo sé, què volen? La papeleta i la papelera blanca. Això és verídic, eh? Papelera blanca, clar, dius, home, papeleres, jo, clar, en aquell moment hi havia molt nerviosisme, gent fent teatre, estaven preparant les sales, però t'has de mantenir, tinc la capacitat normalment de mantenir-me molt fet en situacions de molt d'estrès, fas una mica de broma perquè veus que anaven molt nerviosos, dius, no, però perdona, aquí l'únic plan que tenim són les capses del club de lectura de cada classe. Diu, el que més és gris, cada veus que pugin de to, comencen a insultar, però és igual. El resum no calia explicar, però alguns potser ja ho heu vist, és a dir, a mi el fet aquest de vexar-nos, d'humiliar-nos, l'únic que vaig dir és que era tan fàcil com entrar aquí, i jo us demano, la manera que heu entrat, una ordre judicial. No la teniu, parlem-ne, jo puc entendre si vosaltres entreu i dieu, escolta, deixem-nos de juegos, guanyant aquí, tengo que revisar. Bueno, pues parlem-ne. Però no, la manera com a 20 alumnes menors i coses d'aquestes no era el millor exemple amb un buf en mà i amb símptomes d'estar molt nerviosos tots. Es van combinar, vam tenir la sort que almenys una de les persones responsables doncs va fer sortir tothom, quan vam trucar a la policia, bueno, al 112 i a la policia, es van enfadar perquè vam trucar als Mossos d'Esquadra, perquè la policia ja estava allà, però això són anècdotes. És a dir, el fet aquest és el que em va fer reflexionar després i dir, ostres, ara he entès una cosa quan estava a la universitat que vaig entendre, no havia entès mai el Max Weber. Max Weber és un sociòleg, l'any 1919 va escriure un llibre que es diu, sempre m'oblido, la política com a vocació, i vaig entendre, llavors, ostres, he viscut una cosa que al carrer no m'havia quedat clar. Soc especialista, en principi, en nazisme i en camps de concentració, estic a l'Ambiel de Mauthausen, o sigui que parlo tot aquest fet, però clar, no m'havia remuntat mai al segle XIX, principis.
i vaig entendre el que deia, no? I veureu com està molt ben contextualitzat. Arriba un moment en què, quan tu vols exercir el teu dret a de conquesta o el teu dret de mantenir un espai físic, el senyor Max Weber, el 1909, per tant, d'aquí dos anys farà 100 anys, va dir que hi ha un terme alemany molt germànic, això és com són, Gewaltmonopol, no? Gewaltstates, que seria com el monopoli de la violència, aquesta paraula tan germànica, i és el monopoli en l'ús legítim de la força física. Ell va definir l'Estat com a qualsevol comunitat humana que exitosament reclami el monopoli de l'ús legítim de la força física en un espai físic. Per tant, l'Estat com la descriu? Com una organització qualsevol que exitosament garanteixi o garantitzi el dret excloent a utilitzar la violència física directa contra els membres del seu domini territorial, amenaçar de fer-la servir o autoritzar a tercers a entrar-la. 1919, ja veieu després, no? Justament quan hem acabat la Primera Guerra Mundial. Aquesta definició de DDR implica, en el seu temps, una correspondència essencial entre el poder sobre un territori i l'Estat. I és un monopoli, segons Weber, que s'havia d'assolir mitjançant la legitimització. Això que tant de bo que està avui en dia, no? Legitimitat, si és legal o legítim. Llavors, la teoria, ella el que deia és que aquest estat només es pot ser estat, i us sonarà la situació actual claríssimament, hem d'anar sempre a la història per entendre'ns, és que només podem ser estat si el seu personal administratiu pot assumir i anunciar exitosament un monopoli en l'ús legítim de la força física. En alemany, das Monopol legitimen physischen Zwanges, per fer que la seva llei sigui complerta. Això és claríssim, no? Per tant, aquesta concepció de Weber, que va estar aplicat en model teòric per demostrar la seva duplicitat, en tant que l'ús de la força per part de l'Estat i el precondicionant de la seva monopolització, és beneficiosa des del punt de vista del benestar social. Vale. Ja han dit la frase clau. Tot aquest rotllo per dir un estat, si exerceix el control físic en un espai físic, és estat. Si no, evidentment, no. Només cal dir, no? No sabem si som república o no ho som. Però molt clar va dir una cosa al Weber que jo crec que és el que se'ls va escapar als polítics del segle XXI. És que, ara bé, els efectes positius del benestar depenent del fet que l'Estat sigui suficientment benèvol i no contrari als seus ciutadans. Repeteixo, l'Estat, que és el pare autoritari, és el que ha de ser suficientment benèvol i no contrari als seus ciutadans. Aquí és on potser podem trobar, no?, en què entrem en una discrepància en les maneres com es van tractar, doncs, la prèvia del dia 1 d'octubre, l'1 d'octubre i el següent. Això ho entronco també en el fet que què busquem la societat? Busquem viure, busquem millorar el nostre futur, volem viure el nostre present. I això no només ho pot fer quan hi ha unes normes, i això ho tinc claríssim, hi ha unes normes que hem de secundar, perquè si no seria una autarquia, això seria un caos, però jo sempre dic que la Santa Constitució no és la Santa Bíblia. La Constitució és un escrit d'humans, fet per humans, perquè un col·lectiu pugui viure millor o regir-se segons unes normes. I jo crec que primer que tot ens hem de posar d'acord, clar, i aquí és on quan entra la contradicció entre si és legal, legítim o tal, jo puc entendre. I clar, estic en el lloc pitjor per parlar de dret, perquè jo només soc un ciutadà de peu, estic a l'il·lustre Col·legi d'Advocats de Tarragona, per tant em podran fer d'hòsties fins a l'infinit, però com a ciutadà, clar, quan llegeixo l'article 510 del Codi Penal, no? Del que són delictes, i m'esborro, no? Perquè veig que l'article 510 no s'aplica tot arreu igual. És a dir, ell diu molt clar, no?, que si tu ets negacionista de la història, ataques a la gent per els seus pensaments polítics, religiosos, ètnics, racistes i tal, doncs en principi pots anar uns quants anys a la presó. Clar, llavors jo no puc entendre que hi hagi una manifestació de 50 quilòmetres de sortida de Madrid cap a un lloc que no nombraré aquí perquè no hi hagi constància, amb esvàstiques, acompanyat i tal, i que això no sigui exaltació i negació. Llavors, això a mi com a ciutadà em preocupa. I vull deixar molt clar que parlo una mica, jo com a docent, no com a Martí Franquès, com a docent, que quin és l'objectiu dels instituts de l'escola catalana? Educar, transmetre coneixements al màxim que puguem,
lligat, evidentment, amb valors. Si no agafem nosaltres transmetre coneixements amb valors, el que farem és crear robots, i això no ens interessa. I quan aquests dies, a més, empalmem que com a ciutadà veig que se'ns ataca com a manipuladors, evidentment que són manipuladors, i queda constància, clar que són manipuladors, perquè saber que és manipular és moldejar, agafar fang, agafar plastelina, moldejar el nostre jovent, perquè jo el que pretenc, ho he intentat fer amb el meu fill, només en tinc un, i la meva dona i jo hem intentat fer això, manipular en el bon sentit de la paraula, donar-los que eines perquè pensin, eines perquè sàpiguen guanyar-se la vida, i si poden amb allò que els hi agrada, millor que millor, i fer el màxim de retorn a la societat. Si aconseguim això, si això és manipular, estem manipulant nosaltres l'escola catalana, la de Katmandú i la de Burundi. I això és el que nosaltres hem de continuar, i evidentment hem de defensar des del respecte absolut la divergència política de pensament, de llengua, de credo, de sexe i del que sigui. I si no, jo no ho faré llarg perquè els entesos són ells. Sí que voldria marcar un petit text, és un petit poema que malauradament molta gent es creu que és de Bertolt Brecht, i no és de Bertolt Brecht, és de Martin Niemöller. Niemöller era un capellà que es va enfrontar amb els nazis, se la va jugar perquè ell veia que, no sé de què sona, el clero s'estava radicalitzant a l'Alemanya dels anys 30, radicalitzava molt, va acabar a Sachsenhausen i va acabar 5 anys a Dachau. I va escriure una homilia a l'any 46, que això després no sabem per què, sí que se sabem, perquè hi havia una actriu que era íntima amiga de Bertolt Brecht, que va anar recitant aquest petit poema, però, repeteixo, no és de Bertolt Brecht, suposo que és de Martin Niemöller, i que es va fer a l'homilia, es va fer una sèrie de preguntes en les quals una dia què haguera dit Jesucrist, perquè clar, uns feligresos seus li van dir, escolta, tot el que ha passat com ho podries resumir? Després hi ha hagut moltes versions d'aquest petit poema, no? Perquè en alemany es diu els nazis die Kommunisten holten, habe ich geschwiegen, war ja kein Kommunist. És a dir, quan els nazis vingueren pels comunistes, no vaig aixecar la veu. Jo no era comunista. Quan empresonaren els socialdemòcrates, no vaig aixecar la veu. Jo no era socialdemòcrata. Quan vingueren rere els jueus, no vaig protestar. Jo no n'era de jueu. I quan finalment em van agafar, ja no quedava ningú per protestar. Espero que no haguéssim llibre això. Moltes gràcies. Bueno, Jordi, pues, te vas la paraula. Moltes gràcies. Bé, bona tarda a totes i a tots. En primer lloc, doncs, l'agraïment per la vostra invitació al Col·legi d'Advocats de Tarragona i poder compartir, doncs, aquesta tarda amb vosaltres. Enllaçaré, doncs, amb les paraules de Joan Marc. En aquest cas, doncs, amb la presentació ja s'ha posat una mica de manifest que professionalment sóc advocat i mediador en conflictes a nivell internacional. Francament, amb tota franquesa, no hagués pensat mai que després de fer doncs, informes sobre violacions de drets humans a molts països del món i portar causes de justícia per violacions de drets humans fonamentals a molts altres llocs, acabaríem fent un informe com el que hem fet respecte del que va succeir a Catalunya. Vull, en tot cas, començar també fent uns aclariments sobre aquest informe. Es diu Violació de drets civils i polítics, Catalunya, setembre i octubre de l'any 2017, que podeu trobar en versió electrònica a la Federació d'ONGs, i per tant, diguem, és públic des de fa setmanes. Explicar-vos una mica com va començar aquesta iniciativa, quin és el seu marc d'actuació i una mica quines han estat les constatacions i una mica els objectius
i cap a on tendeix. En primer lloc, doncs, dir-vos que això és una iniciativa que ha agafat el nom com a projecte de Som Defensores i que han impulsat moltes organitzacions que pertanyen a aquesta federació d'ONGs, que pels que potser no teniu potser el contacte directe amb aquesta federació, és una federació que va fusionar les tres federacions més importants que hi havia d'ONGs de Catalunya, la de Pau, la de Drets Humans i la de Desenvolupament. Per tant, tres federacions que es fusionen en una federació i que agrupen més de 120 entitats de Catalunya que treballen en aquests àmbits. Vam fer una reunió on vam estar presents moltes d'aquestes organitzacions de tota Catalunya, també de Tarragona, de Girona, de Lleida i de Barcelona, on vam posar de manifest, de fet en comú, la preocupació cap a principis de setembre de el curs de les actuacions que s'estaven duent a terme preparatòries, diguem, d'aquesta consulta referendària que es preparava o que s'anunciava. I a partir d'aquí vam decidir, bàsicament a partir d'algunes d'aquestes organitzacions, establir diferents mecanismes que havien de servir per estar simplement amb els ulls oberts per veure què succeïa. Vam formar més de 90 persones com a observadores de drets humans. Vam establir una xarxa el més àmplia possible de persones connectades. Vam fer també una xarxa d'advocats i advocadesses per estar, diguem, també alerta i a disposició per qualsevol tipus de consulta que poguessin tenir els ciutadans. De fet, vam rebre moltes consultes al llarg del mes de setembre, abans de l'1 d'octubre, durant el mes de setembre, davant d'actuacions que es desenvolupaven sobretot en els espais públics, com després faré referència. Vam establir també una xarxa de psicòlegs i psicòlogues i, de fet, vam preparar, diguem, un dispositiu. I vam anar veient, doncs, a mesura que avançava el mes de setembre, i amb això, diguem, amplio una mica el que es deia en la presentació, l'objecte d'aquest informe no és únic i exclusivament l'1 d'octubre, sinó que, de fet, comencem a informar sobre possibles violacions de drets humans que es produeixen ja durant el mes de setembre. I, d'alguna forma, doncs, fem referència, bàsicament, al dret a la vida privada i a la correspondència, com després faré referència, el dret a la llibertat d'expressió, d'opinió, de recepció i comunicació d'informacions i idees, el dret a la llibertat de reunió pacífica. Bàsicament, durant el mes de setembre es produeixen alguns fets, no només a Catalunya, sinó també a Madrid, a Aragó, a Gijón, a Vitòria, etcètera, etcètera, en el que a vegades amb resolució judicial, a vegades sense resolució judicial, s'impedeixen determinades reunions, es prohibeix determinades expressions en l'espai públic d'idees polítiques, es prohibeix reunions en espais públics a l'abast, diguem, dels ciutadans, que han de ser reconvertides en reunions en espais privats, en reserva privada. Es procedeix a identificar ciutadans quan pengen doncs, cartells de diferents signes polítics o diferents missatges de tipus polític. S'identifica gent pel carrer que està doncs, parlant o explicant o mostrant determinades actuacions. En fi, durant el mes de setembre anem documentant algunes d'aquestes situacions. Mica en mica es van produint i van canviant alguns d'aquests fets i es produeix, com alguns segurament de vosaltres veu veure,
alguns intents d'entrada i registre amb empreses privades o amb espais privats sense autorització judicial. Potser aquest va ser el moment en el que ja, diguem, de forma ja molt, molt conscient, l'equip ens vam començar a preparar per elaborar, i va ser en aquest moment on vam decidir intentar documentar cada una d'aquestes actuacions que s'estava duent a terme. Bé, fruit una mica de tot aquest procés, no entraré ara en tots aquests detalls, però simplement per posar de manifest que això s'anava produint durant les setmanes de setembre, el dia 27 de setembre vam fer una roda de premsa en el Col·legi de Periodistes de Catalunya fent públic un informe preliminar, posant de manifest, estàvem el 27 de setembre, per tant ja havia passat el 20 de setembre, recordeu que va passar el dia 20 de setembre, on va haver doncs, el desplegament de diferents actuacions, diguem, policials encaminades a la detenció de determinats alts càrrecs i funcionaris i també algunes persones d'empreses privades relacionades o els que se'ls relacionava amb l'organització del referèndum d'1 d'octubre. Aquí doncs, ja vam poder veure algunes de les coses que després s'han desplegat de forma segurament més evident, i és el fet doncs, que, de com es van produir algunes d'aquestes detencions, amb un desplegament important de forces de seguretat, el tracte que algun d'ells va rebre, fins i tot segons testimonis directes, alguns d'ells van declarar emmanillats fins al final de la seva declaració, el fet de no conèixer amb concreció quina era la imputació concreta del delicte concret que se'ls imputava, tenint en compte que hi havia secret del sumari i per tant no es podia accedir a les actuacions, però per contra la Guàrdia Civil sembla ser que en aquest cas iniciativa pròpia, i subscric el que ha dit en Jean Marc, estem parlant no de forma genèrica, sinó determinats funcionaris, que la majoria dels quals actuen, diguem, amb correcció i d'acord amb la llei, i alguns d'ells, perquè no van ser en totes les detencions que això es va produir, alguns d'aquests funcionaris, doncs sembla ser que per iniciativa pròpia van fer una imputació a determinades persones del delicte de rebel·lió que no estava en l'objecte d'investigació del jutjat d'instrucció 13, que és qui havia ordenat en aquest cas les detencions. No? Bé, doncs tot això passava el dia 20. Fins al dia 27 a la tarda val la pena recordar que bàsicament qui dirigia la investigació de la majoria de les coses, excepte el que va succeir el dia 20, era la Fiscalia Superior de Catalunya, quan existia, hem de recordar-ho, procés judicial en marxa i, per tant, desconeixent el que estableix, com sabeu, la llei d'enjutjament criminal, que en el moment en què existeix autoritat judicial la Fiscalia ha de deixar d'actuar o, si més no, es converteix en una part del procediment. Doncs fins al dia 27 de la tarda aquesta era la situació. I el dia 27 al migdia fem aquesta roda de premsa amb aquest informe preliminar del que havia succeït fins al dia 27 de desembre amb un doble objectiu: posar de manifest què és el que havia succeït i quines violacions de drets humans s'havia produït fins a aquell moment a Catalunya durant el mes de setembre, i posàvem de manifest de forma molt clara i així segurament objectiu molt l'objecte d'aquest informe. Deien molt clarament que no tenia per objecte aquell informe preliminar, com l'informe definitiu que després van presentar, ni la possible violacions de drets humans que s'hagués pogut produir al Parlament de Catalunya, al Congrés dels Diputats o al Senat, ni tenia tampoc com a objecte l'estudi sobre l'aplicació o no aplicació del dret reconegut en el dret internacional
en el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics del dret a l'autodeterminació, ni tampoc tenia com a objecte l'anàlisi de la possible degradació democràtica de les institucions democràtiques d'Espanya o de Catalunya. Per tant, aclarit aquests tres grans punts, l'objecte del nostre estudi, més enllà de consideracions de tipus polític, és única i exclusivament la possible violació o vulneració de drets humans fonamentals, de tractats internacionals en el que Espanya i, per tant, Catalunya n'és part contractant i que d'alguna forma estableixin aquesta obligació internacional basada única i exclusivament en la possible violació d'aquests drets humans. I dèiem aquell migdia del dia 27, hem detallat aquestes possibles violacions de drets humans fonamentals i un cop constatades esperem, i aquest era el segon objectiu, que aquest sigui un instrument de prevenció de possibles violacions de drets humans davant del que s'estava anunciant ja el dia 27, en particular en relació a les escoles. On moltes escoles de Catalunya, davant de l'anunci contundent que va fer la Fiscalia Superior de Catalunya donant ordres explícites, en aquest cas, als quatre cossos i forces de seguretat, de l'Estat, hem de dir que aquell 27 de setembre i posteriorment vam conèixer quines van ser, en compliment d'aquelles instruccions de la Fiscalia, torno a dir, quan ja existia un procediment judicial en curs, les instruccions que va donar el major dels Mossos d'Esquadra a tots els agents dels Mossos d'Esquadra, teníem disponible el text on hi havia clarament les instruccions de la utilització de la força per part dels Mossos d'Esquadra. Que, per cert, el dia 20 de setembre, i això és una cosa que no es sol dir, el dia 20 de setembre els Mossos d'Esquadra van fer ús de la força durant la matinada del dia 20 al 21 i hi ha una querella interposada precisament per lesions amb utilització de la força. Bé, doncs aquell text i aquelles instruccions policials en aplicació i en compliment d'aquelles instruccions de la Fiscalia Superior de Catalunya deien clarament els dos supòsits clars i contundents on els Mossos d'Esquadra havien d'utilitzar la força, que era bàsicament quan s'aplicava força sobre algun agent dels Mossos d'Esquadra o algun agent de les forces i cossos de seguretat de l'Estat, o quan s'aplicava força per a alguna persona, per a algun ciutadà, contra un ciutadà, un tercer ciutadà, que algun dels Mossos d'Esquadra presenciés personalment. Per tant, en aquests dos casos no només tenien l'autorització per l'utilització de la força, sinó l'obligació d'utilitzar la força. Per contra, ni el dia 27 ni a hores d'ara coneixem quines són les instruccions que a partir del dia 27 es van donar pel màxim responsable de la Guàrdia Civil, en aquest cas el coronel de los Cobos. Que recordeu, en aquella setmana se li va donar per part de la Fiscalia General de l'Estat i per part del govern la màxima responsabilitat o la màxima, en aquest cas la màxima responsabilitat policial en les instruccions policials. Bé, aquest era el context en el que d'alguna manera ens trobàvem el dia 27 i dèiem, esperem que aquest informe serveixi com a instrument de prevenció de possibles violacions de drets humans, ja no diguem de delictes. Malauradament ens vam equivocar. Teníem preparat pel dia 27, 28, en endavant i fins al 1 d'octubre un dispositiu de 180 persones, bàsicament, com he dit, advocats i advocadeses, psicòlegs i psicòlogues i persones observadores formades en violacions de drets humans,
desplegades en diferents col·legis, en aquest cas bàsicament de Barcelona. Les persones observadores estaven bàsicament desplegades únicament a Barcelona perquè no vam donar més de sí a aquest dispositiu que vam poder fer, justament preparant per observar el que succeïa sobretot durant el cap de setmana. Posàvem de manifest el dia 27, i ho posem de manifest novament en l'informe, dos aspectes realment que per nosaltres són molt importants. I és, en primer lloc, que els tractats de drets humans a nivell internacional que recull la Constitució espanyola són de directa aplicació en el nostre ordenament jurídic intern, d'acord, com sabeu, amb l'article 96.1 de la pròpia Constitució espanyola, que diu clarament que aquells tractats que hagin estat signats i ratificats bàsicament pel Congrés dels Diputats, el Senat i tot el recorregut i itinerari protocolari que s'estableix a la pròpia Constitució, es considerarà que formen part de l'ordenament jurídic intern. I a més l'article 10 de la Constitució, com també sabeu, diu que totes les normes, a més s'han d'interpretar d'acord amb la Declaració Universal dels Drets Humans i d'acord amb aquests drets humans. Per tant, no estem parlant d'un text que adorna les parets de facultats de drets o de jutjats o d'estudiosos, sinó que estem parlant d'un text que és directament aplicable i que forma part de l'espai nuclear legal, internacional i nacional a aplicar. Per què diem això? No només perquè això és el principal producte positiu que ens dotem la comunitat internacional després de la debacle de la Segona Guerra Mundial i de més de 100 milions de víctimes mortals dels anys 40, sinó que a cada un d'aquests tractats internacionals estableix determinats mecanismes justament perquè ni tan sols els drets humans són absoluts. Hi ha determinats supòsits que es preveuen en aquests tractats internacionals i es preveuen a la Constitució en el que aquests drets es poden suspendre o es poden limitar. I posaré només els exemples perquè així ho dèiem el dia 27 i així ho dèiem el dia 1 i ho continuem dient avui. El Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics estableix a l'article 4.3 que en el cas de que, fem l'exemple concret, l'Estat espanyol consideri que hi ha una situació en el que, per la raó que sigui i de forma motivada, s'han de suspendre una sèrie de drets, ho ha de comunicar a tots els estats membres del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics a través del Secretari General de Nacions Unides. Per tant, està establert un mecanisme, i amb això m'estic referint al que va succeir durant el mes de setembre i no únicament encara no s'havia produït l'1 d'octubre. Per tant, si s'havia de produir la limitació del dret a la llibertat d'expressió, si s'havia de produir alguna limitació en el dret a reunió perquè es considerava que allò podia ser de greu perill social que expressar determinades idees en relació amb el referèndum, en relació a l'autodeterminació, en relació a la independència, en relació a la unitat d'Espanya, en relació a la convivència, en relació a la Constitució, en relació a l'Estatut de Catalunya o al que sigui, si es considerava que hi havia d'haver una limitació en el dret d'expressió o en el debat d'idees d'això i es volia limitar, hi havia aquest canal internacional que s'havia de seguir escrupolosament. I poso el segon exemple, a nivell intern, la pròpia Constitució també té els seus mecanismes limitatius, article 55 i següents, en el que s'estableix que en el cas igual que en un determinat territori de l'Estat espanyol es decideixi o es consideri oportú establir algun caràcter limitador o suspensiu de drets fonamentals, s'ha de seguir també un protocol que s'ha de plantejar en el Congrés de Diputats, s'ha de discutir, etc., i s'ha d'aprovar políticament aquesta decisió. Cap d'aquests dos mecanismes va ser utilitzat ni abans del 27 de setembre en tots aquests violacions de drets humans que abans feia referència, ni, per suposat,
per l'1 d'octubre. Bé, doncs, arribem a l'1 d'octubre i l'1 d'octubre el que vam fer doncs, va ser fer aquest desplegament d'observadors i observadores i d'assistència legal. Amb franquesa, també us diré que el dispositiu d'advocadeses i advocats, de 70 advocats que teníem en marxa connectats amb les quatre províncies, ens havíem preparat per un altre escenari, amb tota franquesa, a partir de les amenaces que s'havien produït per part de la Fiscalia General de l'Estat i la Fiscalia General de Catalunya, i estàvem, en tot cas, preparats per possibles detencions, que és el que s'havia amenaçat, possibles detencions que es pogués produir de ciutadans, presidents i vocals de meses electorals. Davant d'aquest escenari, havíem preparat doncs, tot pensant en aquest escenari, francament no ens havíem preparat per tant, el que havíem preparat era per possibles assistències a detinguts davant de comissaries i després de jutjats o jutjats de guàrdia. El que no ens havíem preparat és que la majoria de les assistències que es van produir, perquè es van produir molt poques detencions durant l'1 d'octubre, és bàsicament per agressions o víctimes d'agressions físiques i psíquiques, que és el que d'alguna manera ens vam dedicar a documentar. Vam intentar, d'alguna forma, intentar comprendre a partir de les dades que vam rebre de cada una d'aquestes persones observadores, algunes de les quals, o la majoria de les quals, vam documentar amb material propi que tenim guardat, amb vídeo, amb àudio i amb fotografies, les descàrregues o les càrregues policials que van presenciar, vam intentar comprendre què és el que s'havia produït a partir d'aquestes informacions que vam anar rebent. En aquest cas, vam tenir també en compte, en l'informe, el que es va produir no només a Barcelona, sinó a tota Catalunya, i fem referència al IES de Tarragona, al Col·legi Electoral de Roquetes, al Pavelló Final de Sant Carles de la Ràpita, al CEIP Manel de Castellbí, o a la Llar d'Avis del Serral, per posar alguns exemples de Tarragona. I el que d'alguna manera vam intentar és descriure els fets concrets que s'havien patit per veure si aquests fets petits podien encadenar-se en algun tipus de violació de dret humà. I passaré simplement a detallar-ho. Alguns hem pogut veure algunes d'aquestes coses, però intentaré doncs, explicar-ho de forma molt, molt, molt sintètica. En primer lloc, vam constatar la personació de nombrosos efectius davant de centres electorals equipats de material antidisturbis divers i material de control de masses. Bé, això és el que vam veure. Vam veure també, diguem, el contrast de l'actuació dels Mossos d'Esquadra, que estan sent objecte d'investigació, on per poder-se desplegar en tots els més de 2.000 col·legis electorals de Catalunya, doncs és evident que no es podien desplegar 50 o 60 o 70 agents a cada un d'aquests col·legis perquè no haguessin arribat. Igual que no haguessin arribat tampoc si haguessin fet aquest mateix desplegament, dit clarament, la Guàrdia Civil o la Policia Nacional. En aquest cas, davant del contrast de conèixer les instruccions concretes, com dèiem, del major dels Mossos d'Esquadra i el desconeixement del coronel de los Cobos, arribem a la conclusió de que, d'alguna forma, el que es fa és concentrar dotacions policials entre 40, 50, fins a 70 efectius en determinats col·legis amb la intenció d'actuar de forma clara i contundent només en aquells col·legis. Per tant, no és un desplegament en tots els col·legis,
com fan a primera del matí, a partir de les 5 del matí i 6 del matí els Mossos d'Esquadra, sinó que concentren en determinats col·legis l'actuació. Hem de tenir en compte que estem parlant d'uns 10.000 agents, Policia Nacional i Guàrdia Civil, els que se sumen a uns 6.500 aproximadament, estic fent números grossos, de policies nacionals i guàrdies civils que estan a Catalunya. Per tant, aquests 10.000 i pico venen de fora de Catalunya, estan durant molts dies tancats, la majoria d'ells, en els vaixells de Tarragona i Barcelona, els tres vaixells que coneixeu, per tant, ho coneixeu, diguem, de primera mà. Estan tancats en unes condicions determinades, no tenen arrelament amb Catalunya ni coneixement de relació amb Catalunya, potser tenen, alguns d'ells tenen famílies a Catalunya, però la majoria dels que es despleguen des de fora, no de les persones, diguem, o els agents que estan aquí, que es destinen a altres accions. Amb això cal sumar els més de 6.000 Mossos d'Esquadra també presents a Catalunya. Per tant, estem parlant d'unes dotacions policials molt nombroses pel dia 1. Què més constatem? Agressió amb les mans i botes de seguretat. Majoritàriament, quan dic majoritàriament, vull dir en la majoria dels col·legis de Catalunya, les accions que es despleguen per part de ciutadans són de resistència pacífica, activa o passiva. Per tant, persones que es personen a primera hora del matí o que estan personades en aquells col·legis electorals des del divendres i dormen en allà, o algunes que es personen a les 5, a les 6, a les 7 del matí i es col·loquen davant d'una acció de caràcter polític. És una manifestació, forma part de l'expressió, la participació política. Hem de recordar que en aquest cas, el dia 1 d'octubre, aquell acte pel qual estàvem convocats estava suspès pel Tribunal Constitucional i en la seva manifestació, diguem, de dret humà fonamental té a veure amb la vessant que, en primer lloc, no existeix el delicte de convocar un referèndum il·legal. No existeix aquest delicte, havia existit fins a l'any 2005 i per tant no es pot col·laborar amb un delicte que no existeix i per tant d'alguna forma té a veure amb el dret fonamental a la llibertat de reunió, a la llibertat d'expressió i a la llibertat de participació política. Però en tot cas, la majoria dels ciutadans, torno a dir, es troben de forma pacífica resistint activa o passivament davant de la presència policial. En la majoria d'aquests col·legis, quan es personen aquestes dotacions de la policia, se'ls demana, com deia en Joan Bach, l'autorització judicial d'entrada en determinats registres. En alguns col·legis es produeix intercanvi de paraules. En la majoria no es produeix ni tan sols intercanvi de paraules. S'entra directament sense intercanvi de paraules i sense mostrar cap autorització judicial per fer el que van fer, agressió, com dèiem, amb les mans i les botes de seguretat. Incloent zones vitals i portades en òrgans sexuals, utilitzant en ocasions guants de seguretat amb alguns elements punxants que no hem pogut identificar, no visibles. Botes amb punta rígida. Cops deliberats a la cara, que no es pot fer. En els ulls, en el nas, a la boca, a la part superior del cap, a les espatlles, al costat, als ronyons, a les cames, amb resultats de contusions i divers sagnat. Es van produir també nombroses ocasions fortes estirades d'orelles i de cabells, especialment a dones. De mandíbula de baix a dalt, que també està prohibit. Agressions, algunes
de caràcter sexual, físiques o verbals, a dones, com a tocaments a les mames, amb expressions humiliants o vexatòries de naturalesa sexual. En segon lloc, vam veure també i vam constatar agressions amb defenses telescòpiques dirigibles, amb porres. No només amb mans i botes, sinó que també amb porres, també a parts vitals dels cossos, sense, moltes vegades sense distingir ni l'edat ni el gènere. Van haver-hi persones d'avançada edat i nens molt jovenets que van ser agredits fins i tot amb porres. Agressió també amb bales de goma. S'ha presentat, com sabeu, i es va fer públic, una de les persones que, a les que vam atendre el nostre desplegament, en Roger, que va perdre la visió d'un ull justament per impacte d'una d'aquestes boles de goma amb un d'aquests col·legis, en sortir de la seva intervenció policial i quan anava, en aquest cas, cap a casa seva. Val a dir que, com potser recordeu, després del que va succeir amb l'Esther Quintana i la seva pèrdua de l'ull, les bales de goma estan prohibides a Catalunya, però qui les estaven utilitzant una mica a la línia, doncs en aquest cas no eren els Mossos d'Esquadra. Agressió amb gasos lacrimògens, també ho vam veure, doncs aigua viva, en aquest cas en concret, amb una intervenció concreta. I també agressions de naturalesa psíquica. Molts dels testimonis de les persones que ho van patir, i estem parlant que, per exemple, només a Barcelona vam atendre de les 300 víctimes o una cosa així que va haver-hi, només a la ciutat de Barcelona, 104 persones. Moltes d'aquestes 104 persones, i d'elles 27 que estan també com a testimonis acompanyants i que no van patir, diguem, per entendre'ns, directament l'agressió física, però sí, al millor, de caràcter psíquic, van descriure sobretot la mirada d'alguns agents, la mirada amenaçant o la mirada d'odi d'alguns d'aquests agents en la seva actuació, en el desplegament de la seva actuació, en el moment d'agredir. En el moment, i fins i tot, quan hi va haver aquest intercanvi de paraules. I això, tot aquest conjunt d'actuacions que hem mirat d'objectivar, de documentar en vídeo, en fotografies, i que podeu anar també, en aquest cas, a la pàgina web de la Federació, on tenim classificats determinats vídeos per escola, i en la majoria de les escoles tenim dos o tres vídeos de diferents angles que mostren els mateixos fets, justament per acabar de documentar. Especialment crec que és rellevant això quan s'ha dit per part d'alguns doncs, ministres de l'Estat espanyol que tot això era fals. Doncs, d'alguna manera volem acreditar documentalment doncs, com a proves d'això que va succeir. Això ens ha donat, si més no, el marc del que ens sembla la descripció de l'actuació policial del dia 1 d'octubre. Érem centrats al dia 1 d'octubre i cada vegada estem més convençuts, i això és el que entenem que han d'investigar els diferents jutges que reben els diferents partes de lesions dels diferents centres hospitalaris de Catalunya, que reben d'ofici aquestes partes de lesions i que tindrien l'obligació almenys d'investigar si hi va haver un ús desproporcionat de la força i, per tant, una possible violació del dret a la vida, dret a la integritat física i psíquica, dret a que no es produeixin tractes inhumans i degradants i dret a que no es produeixi fets de tortura. Bàsicament aquest és el dret fonamental vulnerat. Bé, doncs aquesta investigació d'alguna manera haurà d'acabar determinant si s'aplica, com nosaltres tenim aquesta sensació després de rebre tots aquests testimonis de diferents llocs de Catalunya, un patró d'actuació. I en aquest cas creiem que existeix un patró d'actuació als 90 centres escolars o centres electorals que van ser
objecte de càrregues policials o d'intervenció policial per part de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil. I el patró era el següent. S'arribava amb aquestes dotacions nombroses, amb diverses furgonetes, amb materials antidisturbis, torno a dir davant de persones que estaven en la gran majoria, la immensa majoria, diríem el 90 no sé quant per cent dels casos, de forma absolutament pacífica, fins i tot quan van rebre els cops, en la majoria de les ocasions, ni tan sols es va tornar ni física ni verbalment. En alguns casos podem veure alguns dels passer franc també en algun dels vídeos, com després de rebre sobretot algunes de les persones que no estaven patint directament els fets, però que estaven presenciant els fets, insulten com a reacció a la Guàrdia Civil i a la Policia Nacional, com a reacció, però torno a dir, són persones, la majoria d'elles, que no reben els cops. Són persones que estan, diguem, de forma lateral adjacent i que intenten, amb els crits, per entendre'ns, defensar a les persones que veuen que estan sent agredides. En aquests casos, doncs, la presència policial massiva, un primer cordó que obre pas amb la utilització de la força, un cop s'ha obert pas entra un segon cordó policial i a partir d'aquí, d'aquest segon cordó policial que segueix agredint, obre pas a una tercera dotació que és bàsicament policia secreta, que va tapada amb passamuntanyes, que són els encarregats directes d'anar a buscar les urnes. Amb això també hem de dir, hem de constatar, que no en tots els col·legis van ser, diguem, curosos amb la recollida de les urnes. En alguns casos hi havia urnes que estaven localitzades en llocs del costat que no van ser retirades. Per tant, en alguns casos doncs, va haver-hi, diguem, clara deixadès. En alguns d'aquests no es van a buscar les urnes, però el que sí que es va fer és, per exemple, anar en el pis de sobre i destrossar les aules o destrossar les parets o destrossar el mobiliari. I un cop s'havia produït aquesta detecció i aprehensió de la urna, aquests agents sortien i els dos cordons es desfeien seguint agredint en moltes de les ocasions a la sortida, és a dir, quan ja no hi havia absolutament cap necessitat d'agredir, perquè d'alguna forma ja s'havia obtingut el que semblava que formava part de la instrucció concreta del coronel de los Cobos, que era agafar la urna con el mínimo daño posible a la convivencia ciudadana. Bé, pues cuando ya, diguem, ya s'havia produït doncs l'aprehensió de l'urna, moltes vegades se seguia agredint. Bé, en última instància vam mirar de documentar de la forma el més rigorosa possible cada una d'aquestes violacions de drets humans per posar-les a disposició de l'autoritat judicial competent que sigui en el seu cas, però l'objectiu al mateix nivell que posar a disposició de la ciutadania i dels jutges i dels fiscals, etc, etc, aquesta investigació, que poso un parèntesi, curiosament la fiscalia, almenys en el cas del jutjat d'instrucció de Barcelona que investiga tots aquests fets, va dir de forma molt clara i molt contundent, va demanar que no s'acceptés la denúncia que havia interposat la Generalitat de Catalunya en relació a l'1 d'octubre a Barcelona perquè considerava que no s'havia afectat en absolut la convivència ciutadana i va demanar que s'investigués dels 25 col·legis dels quals s'havia rebut partes de lesions o denúncies, en total 99 denúncies a data 4 d'octubre, és a dir, 3 dies després de produir-se els fets s'havien rebut 99 denúncies de 25 col·legis de Barcelona. El fiscal, per ordres, diguem, de la Fiscalia General de Catalunya, deia no s'ha produït afectació de la convivència ciutadana i només caldria investigar
l'escola Infants Jesús, una escola d'aquestes 25. Afortunadament el jutge instructor, sense entrar si s'ha produït o no s'ha produït, com és el seu paper, diu, bueno, això ha de ser objecte d'investigació, jo no sé si s'ha produït o no s'ha produït, però investiguem-ho, de moment tenim partes de lesions, tenim partes i denúncies, i per tant el que és objecte d'això és investigar. Tanco parèntesi. Última cosa, i ara sí, acabo. Totes aquestes deteccions de vulneracions de drets humans, torno a dir, en una situació en el que en el que l'Estat espanyol no havia activat cap dels mecanismes ni internacionals ni nacionals per suspensió dels drets fonamentals dels ciutadans, l'objectiu d'aquest informe és acudir als organismes de Nacions Unides, bàsicament l'Alt Comissionat de Nacions Unides, els relators especials de cada una de les especialitats, el relator especial de veritat, justícia, reparació, garanties de no repetició, la relatora especial de llibertat d'expressió, la relatora especial de reunió pacífica. Per tant, el relator especial i el comitè de prevenció contra la tortura, tots els organismes sobre els quals Espanya, recordem-ho, és part d'aquests tractats internacionals i és estat membre, part de l'Organització de les Nacions Unides i sobre les quals l'Organització de les Nacions Unides té competència directa, demanem que facin les investigacions amb l'Estat espanyol i amb les autoritats catalanes i amb els ciutadans i amb la societat civil catalana perquè arribin a les conclusions que hagin d'arribar en relació a la possible responsabilitat de l'Estat espanyol en relació amb aquests fets, cosa que no és incompatible amb les possibles accions individuals o col·lectives que puguin dur a terme ciutadans d'aquest país que hagin d'alguna forma estat víctimes directes o indirectes d'aquests delictes. També el Consell d'Europa, l'OSCE, el Síndic de Greuges o el Defensor del Poble, per posar alguns exemples. Una mica l'objectiu era que poguéssim tots plegats tenir coneixement, torno a dir, des d'una exclusiva perspectiva de violacions de drets humans, de tractats internacionals i de normativa contemplada a la Constitució, que fos directament aplicable en el nostre país i que hagués pogut estar vulnerada i que, per tant, pogués ser objecte de coneixement dels organismes internacionals i nacionals. Acabo potser amb unes paraules de Luther King, que deia justament que per assolir la pau no és tan important que puguin haver conflictes o tensions, sinó que hi hagi presència de justícia. Això és el que volem i és el que desitgem pels ciutadans i pel nostre país. Moltes gràcies. Mireu, aniré molt ràpid, perquè pràcticament s'està juntant un acte amb l'altre. Llavors, com acostumem a fer els advocats en aquests casos, m'afirmo i ratifico amb tot allò que ha dit Jordi i ja estaria bé. En tot cas, sí que complementar una mica tant el que ha dit el Jean-Marc, al qual personalment també li agraeixo moltíssim la presència, i el que ha dit el Jordi, és gros. El Jean-Marc ha començat la xerrada dient: has de vigilar la que dius, com ho dius i per què ho dius. És gros que en una Europa del segle XXI, de l'any 2017, encara estiguem així. Jo, com en certa manera soc bastant provocador, ja diré qui soc. Soc en Ramon Maria Sanz, soc advocat, soc independentista, porto molts anys lluitant per la independència d'aquest país. A més, soc nacionalista, i soc nacionalista d'esquerres. És allò que probablement es diria un rojo separatista. Doncs tot això ho soc. Ho dic als efectes oportuns, per si algú ho grava o vol fer-se a la fiscalia, doncs és igual, que s'ho estalvi, perquè ho dic obertament. Perquè és molt gros
que en aquest país portar, o s'hagi de prohibir, portar un llaç groc, en canvi puguis anar amb una esvàstica, doncs, pel carrer, sense que ningú digui res. Encara hi ha coses més grosses, i és que això està emparat per un poder judicial. Això és el més gros de tot, i ho dic així, clarament. També és gros que en aquest estat es subvencioni una fundació com la Fundació Francisco Franco. Però el que és gros no és que se subvencioni aquesta fundació, és que aquesta fundació es permet que existeixi. Això ja és gros. Per tant, doncs, considero que dic el que penso i em defineixo com defineixo. I no me'n vull amagar ni i vull dir-ho molt clarament. En relació al que deia el Jean Marc, certament la Constitució no és la Bíblia i això ens ho hem de començar a posar al cap. Les lleis evolucionen. I per què evolucionen les lleis? Perquè la societat també evoluciona. I això ho hem d'entendre. La Constitució és una Constitució redactada en el seu temps, en unes determinades circumstàncies i en una societat que pensava i estava coaccionada d'una determinada manera. Per tant, doncs ara aquesta societat ha canviat, ha evolucionat i la Constitució també pot evolucionar i pot canviar. Què passa? Que hi ha determinada gent que no vol que això sigui d'aquesta manera. De la mateixa manera, que és ben curiós perquè moltes vegades la jurisprudència, és a dir, hi ha sentències que dicten els jutges, la jurisprudència fa canviar moltes vegades la llei, perquè la societat, la jurisprudència, emana del que és la societat. Llavors, a partir d'aquí, la mateixa jurisprudència fa canviar la llei. En cas del Tribunal Constitucional això no funciona d'aquesta manera. És ben al contrari. És la mateixa jurisprudència del Tribunal Constitucional la que és més retrògrada, la que fa portants a pensaments, a maneres de pensar de l'any 78. Això és el més gros de tot. Normalment és al revés. En aquest cas, no és així. És curiós el que has dit que els capellans es van radicalitzar doncs, posicionant-se en contra del feixisme, igual que l'Església Catòlica Espanyola, doncs, canguitaris i tota aquesta gent, tots grassonets, ben macos, ben vermellers, que no perden ni un gram, i que realment doncs, no fan absolutament res d'això. Aquells valors pels quals jo crec que hauríem de lluitar i hauríem d'un exemple, doncs, quan parlem de la independència de Catalunya, quan parlem de la llibertat de les persones, se'ls queden molt petitets. Ells es van engreixant moltíssim, però aquests valors se'ls van quedant molt petitets. Potser s'haurien de fer mirar. Què va passar el dia d'octubre? El dia d'octubre van anar a fer mal. Van ser uns estrelers. Ells mateixos es van veure impotents. No van trobar urnes. Les úniques urnes que van trobar van ser del Barça, crec recordar. No van trobar paperetes. Les úniques paperetes que van trobar van ser aquelles que van voler que trobessin. I de sobte el dia 1 es van veure amb un munt de col·legis protegits per gent de manera pacífica i tots aquests col·legis tenien paperetes i tenien urnes i tenien personal perquè aquest referèndum es pogués fer. I això se'ls va emprenyar moltíssim. Jo no sé les ordres, si les portaven d'una setmana abans, d'un mes abans, o va ser el mateix dia, les ordres de pagar, d'humiliar, de fer mal. No sé quan van venir aquestes ordres, però el que està clar és que tot va ser fruit de la seva pròpia impotència. Fixeu-vos una mica l'evolució dels fets. Anava tot segons el previst. Webs clausurades, prohibició de determinats actes a Madrid, el fet d'entrar a la redacció del Veiem, càrrecs públics amenaçats, declaracions d'alcaldes, crec que he recordat que fins 772 alcaldes encausats, abans del judici del 9-N, aquesta capacitat sancionadora del Tribunal Constitucional. És que, de veritat, que com a advocat ens és molt difícil explicar determinades coses. Hem descobert que el Tribunal Constitucional té una capacitat sancionadora. Jo desconeixia, realment. Requeriments a mitjans de comunicació
És gros també això, eh? Registra un impost. El gran cop d'estat al govern, el dimecres 20 del 9 del 2017, no em duvido aquesta data. Sánchez i Cuixart, acusats de sedició, registres ajuntaments, Oriana, Tàrrega, Bellpuig, Arizona, tancades les webs de l'Assemblea i d'Òmnium, investigats per coronar webs del referèndum, detinguts per penjar cartells, penjar cartells a Reus. Ja ho he dit abans, alguna butlleta requisada, alguna butlleta i urnes requisades, poca cosa. I vam pensar, certament, amb això que us deixo amb el Jordi, que el dia 1 d'octubre doncs, es limitarien en els col·legis electorals a identificar les persones que estiguessin allí i ja està. En aquest efecte es van muntar diversos dispositius, a Barcelona se'n van muntar, a Reus també se'n van muntar, a Lleida, a Girona, aquí a Tarragona hi havia dos dispositius. El primer dispositiu, el que havia muntat a l'il·lustre Col·legi d'Advocats de Tarragona, el qual era reforçar el servei de guàrdia, i un altre dispositiu en el qual s'havia muntat per part d'una sèrie d'advocats també que pertanyien al Col·legi d'Advocats de Tarragona, el qual doncs, eren vora de 30-35 advocats distribuïts per tots aquests col·legis electorals que podíem arribar-hi, i a més agafàvem doncs, els partits judicials de Valls, Vendrell i Tarragona. La funció, estan tots coordinats entre nosaltres, la funció era donar un assessorament in situ en aquell mateix moment, perquè ells pensaven doncs, que la cosa aniria així. Arribarien a la comissió judicial, o les forces i cos de seguretat, identificarien a la gent, els donarien un requeriment, com a molt els detindrien, i els portarien doncs, cap a comissaria o directament cap al jutjat de guàrdia. I en aquest sentit jo ho tenia tot preparat per fer front doncs, a aquestes detencions. Ai, vas, no va passar absolutament res d'això. Van entrar cops de porra i va fer mal. El tema de... no reincidirem tot el que ha dit el Jordi, simplement fer-vos esment al tema de les porres, perquè d'això no se m'ha dit res, i això sí que... Hi ha una instrucció de 16/2013, del 5 de setembre, sobre l'utilització d'armes i eines d'ús policial. Es parla de que caldrà l'autorització expressa del director general de la policia o del comandant policial corresponent per la seva utilització en dispositius i operatius policials concrets, és a dir, l'ordre de venir de dalt. Doncs també seria bo saber qui va donar l'ordre, per què la va donar. Doncs tot això són determinades coses que no han sortit a la llum i que s'han emparat amb el secret. Quin secret? El secret de la violència? El secret de voler fer mal gratuïtament? Doncs crec que sí, veritablement. Es vanteixen de tenir un estat democràtic, doncs tot això hauríem de saber, noms i cognoms. Noms i cognoms. Es tindran sempre en compte els principis de congruència, d'oportunitat i de proporcionalitat en llur utilització. Ja no cal que afegeixi absolutament res més. Davant de gent pacífica, davant de gent sentada a terra, on està la proporcionalitat, on està l'oportunitat i on està la congruència. Hi ha tres situacions, una situació de risc baix, de risc mitjà i de risc alt. El risc baix, us el dic, són situacions de risc baix, aquelles en les quals els membres poden haver d'actuar, doncs, bueno, com vegin, les persones no estan ni en actitud hostil, ni és previsible que hagi cap actitud hostil, ni hagi risc cap a terceres persones, ni cap als agents, ni res de res. És exactament el que passava. Per tant, no calia fer aquest tipus d'actuacions. Però és que és més. Les defenses policials es poden utilitzar com a elements de contenció i o immobilització i com a arma de defensa. No per tocar fer servir aquest tipus d'elements. En aquests darrers casos, l'utilització del bastó policial ha de limitar-se a un o dos cops curts i secs. Els cops s'han de donar amb la defensa en paral·lel al terra i en parts muscularment protegides del tren inferior del cos. No al cap. Davant d'una agressió amb arma blanca o objecte contundent es buscarà l'articulació del membre del cos que subjecta l'arma. En cap cas s'ha de fer servir de dalt a baix, ni sobre zones vitals del cos humà com ara el cap. L'utilització del bastó policial es veu marcada en situacions de percepció de risc a partir de nivell mig, en les quals els agents de policia hauran de fer ús de la força contra les persones davant d'una actitud hostil que pot convertir-se en una agressió als agents o a terceres persones. La pregunta és la següent. Calia aquest ús de la força
per part de la Policia Nacional i per part de la Guàrdia Civil? No. Ja està tot dit. Són les 7, no vull allargar. Venen ara companys. Hi ha l'homenatge al conseller. Dic el conseller, ho dic perquè no es pot dir conseller, però jo dic de conseller. Parlaré també de govern de la Generalitat a l'exili i tots aquests termes prohibits, però jo els continuarem a fer servir, vull dir que els efectes oportuns. Moltíssimes gràcies per haver vingut i gaudiu ara també de la següent xerrada. Sí, perdó. Lamento que no puguem tenir un torn de preguntes molt estès, donat la coincidència amb una altra conferència. No obstant, no em resisteixo davant de la vàlua i de l'interès que tenen els ponents a obrir un petit torn de 5 minuts. Sisplau, una pregunta molt concreta i en farem 3, no en podem fer més. Primera pregunta, han aixecat la mà allà al darrere, sisplau. Hola, bona tarda. Bona tarda. Tenia 4 per fer, però bueno, sobretot per companys Mossos d'Esquadra, alguns han sigut experimentats per inacció o fins i tot per interromar la pel·lió d'octubre, i vols fer la reflexió. No es pot utilitzar l'obsessió de consciència. Igual que els metges a l'Ossa Botanic són un comú, els metges per portar bé, no cal acudir a l'objecció de consciència. És, en aquest cas, també per ser molt concret i molt escuet, simplement en l'aplicació de les ordres que els van ser donades, he fet referència a les ordres estrictes d'utilització de la força, però cal afegir que també van rebre instruccions per actuar inclús utilitzant, com han estat formats els Mossos d'Esquadra, mediació i resolució de conflictes. Per tant, entra dintre del marc de l'actuació policial. I en segon lloc, també per ser molt, molt concret i molt clar, en analogia a l'aplicació dels principis internacionals, no tenen per què obeir una instrucció que violi drets humans fonamentals. Per tant, si se'ls dona una instrucció que consideren que pot violar un dret humà fonamental, poden desobeir aquesta ordre. És un segon. El problema ja no està en això. El problema està en la interpretació de les lleis que farà la justícia espanyola. Aquí està el problema. Per tant, per molt que nosaltres tinguem jurisprudència favorable i fins i tot la mateixa llei favorable a nosaltres, el risc està en quina interpretació en farà. I lògicament, ja volem donar per sentat perquè fins ara ha funcionat d'aquesta manera, la interpretació serà contra doncs, aquest Mossos d'Esquadra, contra nosaltres. Una altra cosa ben senzilla, el famós 155, és a dir, quan una persona investigada un dels drets que té és a no declarar contra si mateix i a no confessar-se culpable. Què vol dir això? Que tens dret a mentir. Això com diu l'ordenament jurídic. Si jo, per exemple, doncs, comès un robatori, encara que l'hagi comès, i el jutge em pregunta, vostè ha robat? I jo dic, tinc el dret de dir que no he robat. Va. Què està passant? Doncs escolti, doncs, ara els consellers que tenen empresonats poden anar perfectament i dir, escolti, jo cato 155 sense cap mena de problema, la Constitució i tot el que vingui de vostè, senyor jutge, senyor tribunal constitucional, el que faci falta. D'acord? I ja està. I això ho hem pogut fer, perquè divendres doncs, ho farem d'aquesta manera. Però això no és cap garantia que estem dient la veritat, perquè el mateix ordenament jurídic els hi permet mentir. Per tant, quina comèdia estem fent aquí tots plegats? O quina comèdia estan fent ells en aquest sentit? Quina? És la comèdia de l'humiliació? La comèdia propagandística que el mateix poder judicial empara i permet? Següent pregunta, sisplau. No eren d'aquí, eren de fora. La meva pregunta és, com és que trobaven tant de pressa els col·legis electorals?
perquè, escolta, això no és fàcil, anar d'un lloc a l'altre i entrar per la porta encertada. Jo, és que, a veure, el que van fer ells enviaven gent de paisà. Vull dir, estava tot plegat de gent de paisà. Sí. Estaven gent de paisà, estaven allí, i llavors, és més, a les 5 de la matinada ja s'havien localitzat de gent de paisà als col·legis electorals, ja estaven allí tots. I llavors anaven donant tota la informació. Per exemple, el FIPO aquí a Tarragona, no hi van arribar a entrar mai. Per què? Perquè agents de paisà, que ja estaven localitzats, a més és curiós, perquè van localitzar aquests agents de paisà i no hi ha absolutament res. Eren identificats, aquest i l'altre, ni és que ningú s'inicia, ni és que res. Doncs llavors, aquells agents de paisà ja comuniquen i escolteu, aquí no pugeu perquè és totalment impossible, tenen una barricada posada, només hi ha una via d'accés, i el bosc que poden marxar amb les urnes, per tant, aquí no cal que aquí aneu i no van anar. És tan senzill com això. Tercera i última. Escolta, jo estava en un col·legi de l'escolar de president i a mi me van fer fotos dels secretos. Uns quants anys me van retratar i jo els vaig dir que per què ho feien. I llavors la gent me va ajudar i els van fer fora. Mm-hmm. Perfecte. Però a mi me van fer fotos. Molt bé, doncs. Què m'ha fet? Per què ho feien? Doncs, imagino, si consideraven que era un fet que com a mínim era il·lícit, no sabem si penalment o administrativament, de quin tipus, buscaven, imagino, evidències, proves del que estava succeint per identificar possibles persones en un marc de coacció, si venen amb una fotografia, un tempo que l'identifiquin i, per tant, possibles... forma part una mica de l'orquestració d'un escenari de conflicte. No? Bé, en tot cas, arribat a aquest punt, jo vull agrair molt, especialment, amb els tres ponents que han vingut, amb el Jean-Marc, amb el Jordi i amb el Ramon Maria. Com he dit abans, els drets humans es defensen amb activisme ferm, més enllà de reivindicar-los, defensar-los. Actuacions com l'elaboració d'aquest informe amb aquesta funció preventiva que s'ha obligat ajuda el Jean-Marc amb la seva actitud confrontant l'actuació policial també ajuda i el compromís polític del Ramon Maria no són sinó també un altre exemple de lluites davant de l'utilització del poder. Hi ha una cosa que és certa, i és que quan un organitza un referèndum no és un delicte, no pot ser delicte participar en el referèndum, i si no és un delicte participar en un referèndum, entendre que estem en una societat en què la policia té permís i autorització per colpejar persones que el que fan és manifestar-se en un signe polític, és un problema. S'ha recitat inicialment un poema també per part de Jean-Marc, que al final, potser algun dia algú tindrà que dir que quan van venir pels independentistes, els que volien votar, no vaig fer res, algun dia també poden anar per una altra reivindicació justa, perquè el mateix que s'estava aplicant a persones que tenen una voluntat o una inquietud nacionalista es podria haver aplicat també a persones que defensaven impedir desnonaments, i al final tot acaba sent un xec blanc per reprimir l'exercici de les llibertats dels polítics. De les llibertats polítiques del poble. Bé, en tot cas, el que sí que vull dir com a responsable de la secció de drets humans és que és un honor haver comptat amb ells i que lamento profundament l'absència de compromís institucional per part de l'advocacia representada pel Consell dels Il·lustres Col·legis d'Advocats de Catalunya i de la secció de drets humans del Consell dels Il·lustres Col·legis d'Advocats de Catalunya. El seu lloc és, com he dit, aquí, ara mateix, en aquest momentet, quan s'està tractant de violació de drets fonamentals de ciutadans de Catalunya, de Tarragona. Està molt bé assistir a presentacions de màsters de dret penal internacional per llepar-nos les ferides entre aquells que dirigeixen a molta distància de la realitat de carrer, que és on es van donar els cops, només de 100 metres. Aquest és un lloc, sens dubte, molt més adequat per defensar els drets humans, en tot cas, cada un que assumeixi la seva responsabilitat sobre el que fa i el que diu. Agraeixo la presència a tots, amb els ponents especialment. Moltes gràcies.